Doncs el grup EMA és el grup consolidat de recerca de l'Institut de Ciències d'Educació de la Universitat de Barcelona. I bàsicament la nostra recerca està focalitzada a lo que són el disseny d'entorns i materials per l'aprenentatge. Treballem àmbits bastant transversals en el sentit dels diferents nivells educatius. Tenim projectes tant a nivell de primària i secundària com a l'àmbit universitari i treballem també tot el que fa referència a entorns d'aprenentatge a nivell col·laboratiu. I el que intenta també és arreplegar professors de diferents departaments, i jo crec que això és un punt important i diferencial d'altres grups de recerca. L'objectiu una mica de la jornada, bàsicament per nosaltres, era posar en contacte i fer aflorar i fer donar visibilitat a diferents experiències i recerques que s'estan fent al voltant de la idea de materials. I recursos que no estan pensats per educar, realment se li pot donar un ús educatiu. Aquelles experiències d'aula, de tots nivells, d'infantil, de primària, secundària, però també amb aspectes de lo social o lo no formal. Jo crec que hi ha materials que li pots donar un sentit o una explicació matemàtica o física o dins d'un context cultural o històrica. Doncs el Simposi d'Innovació Educativa, el primer simposi, sorgeix per atzar i una mica també per aquest anhel o aquest goig de voler fer alguna cosa que fos també innovadora en educació, que fos diferent no només amb contingut sinó també amb el format, amb el criteri, amb el registre. Estem bastant satisfets de com han anat perquè són les primeres que es fan sobre aquest tema i hi ha hagut molta participació i s'han presentat experiències molt enriquidores. Podríem anar a un format més bianual perquè organitzar unes jornades té la seva feina i el seu esforç. Poder veure totes les perspectives ajuda a que tinguem una visió més holística o més global del que és la realitat. Jo crec que és molt interessant i molt ric, justament, treballar la transdisciplinaritat. O sigui, si ara soc pedagog, que em pugui veure aquella realitat o aquella experiència amb ulls de físic. O si és matemàtic, com veure aquella experiència, aquella realitat amb ulls de filòsof. O experiències que creiem que eren impensables en l'àrea de ciències, com es poden portar i incorporar, adaptant-les o transformant-les. Es parla molt de tecnologia en l'educació, però la realitat és que encara en l'àmbit educatiu s'estan utilitzant molt poc les tecnologies i, per tant, el repte continua sent molt gran, sobretot en un ús més creatiu per fer coses diferents i innovadores. És a dir, l'ús que es fa fins ara és un ús bàsicament tradicional per suportar allò que ja s'està fent i no tant per fer coses noves. Jo crec que el moment actual també és una oportunitat perquè la gent surti del seu espai de l'aula i pugui compartir i deixar entrar altres companys de la tasca educativa en els seus espais. Com fer ric aquesta pluralitat de mirades i compartir no només coneixements, sinó també metodologies, maneres d'entendre el que és l'educació, perquè l'objectiu comú és el mateix, que els nostres estudiants aprenguin, que els nostres estudiants surtin reeixits després d'estar al seu pas per la universitat. Però realment, clar, mentre que estan en procés de formació és difícil incorporar-los en un ritme de recerca, que té un altre tipus de ritme que el ritme d'un estudi. Per això s'opta més per un tipus d'estudiant que ja està en un nivell més avançat d'estudis i que tingui una altra disponibilitat de temps. Jo crec que hi ha un pas intermig entre el que surt d'una recerca i que un pot entendre i sense tenir aquest coneixement i el que seria la difusió de la ciència o la difusió del coneixement de la universitat. I segurament en aquest país falta bastant difusió científica, en un sentit molt ampli. Jo crec que el punt essencial és pensar que la universitat sense estudiants no seria universitat, això està claríssim. I que la nostra tasca principal, a part de la recerca, que és la docent. I la nostra tasca no té sentit si el nostre estudiant no aprèn, per tant el protagonista és ell. I si això no ens ho creiem és quan a vegades falla la universitat. Però si reconeixem i creiem en les possibilitats dels nostres estudiants és que la nostra tasca és molt fàcil. Clar, fins ara quan parlem de publicació científica sempre hem estat pensant en publicació científica només pels investigadors. Quan es fan articles oberts la gent també dona criteris de qualitat a partir de les seves aportacions, comentaris, etc. De fet hi ha tot un moviment del que seria una mica l'open, la utilització
no només d'open en el sentit software, sinó d'obrir també els continguts científics a la xarxa, no? I que no estigui només a partir del que serien unes publicacions en copyright, no? Llavors, jo crec que la difusió aquesta és la que et permet traduir, no? El resultat d'una recerca potser molt especialitzada amb un llenguatge més planer que pugui entendre tothom, no?